anat gras amb el sabor aquest agradolç, perquè jo crec que era un partit on hem sigut no bastant superiors, sinó superiors, hem generat moltes ocasions i no hem acabat de materialitzar-les, i et queda aquest mal sabor de boca. Però per ser el primer partit, la dinàmica de l'equip, la situació de que només portem una setmana entrenant com a bloc, que era el primer partit, tot, les sensacions són bones, òbviament. Sí que es noten que no hi ha mecanitzades situacions, que en el joc encara falta una mica de fluïdesa i de claredat, però en general, el que et dic, per ser el primer partit, jo surto bastant content.